Hola, nosaltres som l'equip psicopedagògic de l'Escola Montcau la Mola i els Pinatons. Jo soc la Bet, la psicòloga d'educació infantil i primària. Jo sóc la Sara, la mestra dels alumnes amb necessitats específiques de suport educatiu. Jo sóc Daniela, la psicòloga de secundària i batxillerat. I us volem explicar quines són les nostres funcions a l'escola. Atenem les necessitats personals, relacionals i d'aprenentatge adequades a cada etapa del desenvolupament. I com a equip psicopedagògic nosaltres volem crear una línia d'escola on tota la nostra tasca tingui una coherència que ligui cadascuna d'aquestes etapes. A nivell d'aprenentatges, la nostra funció és detectar durant aquestes etapes educatives dificultats d'aprenentatge i, si s'escau, fer-ne derivació a fora i fer el seguiment nosaltres a nivell intern de les adaptacions que aquests alumnes requereixin. També ens coordinem amb mestres i famílies per donar pautes d'orientació psicopedagògiques i a nivell emocional també abordem totes les dificultats que ens puguem trobar que al final acaben repercutint en l'aprenentatge. Aquest acompanyament emocional el fem tant a nivell individual com a nivell de grup-classe, treballant la cohesió de grup, la bona convivència, el bon clima i l'educació en valors. Per tant, en el cas dels alumnes amb necessitats específiques, nosaltres donem suport acadèmic, ja sigui dins o fora de l'aula, i fem les adaptacions curriculars i metodològiques en funció de les necessitats que hem detectat. També apropem aquesta tasca a les famílies, oferint espais de reflexió i tallers i conferències on podem abordar aquells temes que més preocupen a les famílies i relacionades amb cadascuna d'aquestes etapes del desenvolupament. Durant aquests espais nosaltres obrim moments de reflexió on les famílies poden intercanviar aquestes preocupacions, els dubtes, les consultes i fins i tot les seves experiències per fer un espai ric on l'aprenentatge també sorgeix d'aquest intercanvi mutu. D'aquesta manera tanquem el cercle amb la relació família-escola amb l'objectiu comú de tots, que és vetllar perquè tots els nens puguin aprendre i pel seu desenvolupament integral.